Així com la major part d'estudiadors estan d'acord en considerar que el primer filòsof del pensament occidental va ser Tales de Milet, no sempre hi ha hagut tant consens en relació a l'explicació sobre com i per què la filosofia sorgeix en aquell moment i en aquell lloc. Al llarg del segle XX van aparèixer diverses teories que intentaven respondre a aquestes preguntes, i en aquest vídeo farem referència a 3 d'aquestes: la teoria de Barnett, la de Cornford i la de Vernon, que podem trobar sintetitzades dins de l'obra del mateix Vernon, Mite i pensament a la Grècia antiga. El naixement de la filosofia se sol identificar amb el pas del mite al logos, en el sentit que s'abandonaran les explicacions mítiques de la realitat per donar pas a les racionals. Es passa del pensament mític al lògic. Com? Des del nostre punt de vista, els mites són explicacions més aviat oposades a les racionals, i tendim a pensar que el pas del mite al logos implica un salt molt gran, perquè passem d'una realitat a la seva contrària. Des d'una perspectiva similar, Barnett va defensar la teoria del miracle grec, segons la qual la filosofia hauria sorgit de forma espontània i extraordinària a la Grècia del segle VI com a resultat de la genialitat del poble grec. Però en realitat, ni el pas del mite al logos va ser tan gran, ni la filosofia va sorgir de forma espontània. Actualment, les explicacions més acceptades són aquelles que, per una banda, tenen en compte el context històric i cultural i, per l'altra, entenen el sorgiment de la filosofia com una evolució o una transformació de les formes de pensament expressades en els mites. Per entendre una mica millor això, anem a veure en què consisteixen aquest tipus de pensaments. Etimològicament, mite significa relat, conte. Els mites eren una part important de la religió grega i normalment se solen definir com a relats fantàstics. Explicacions de caràcter sagrat que pretenien donar resposta tant a preguntes globals sobre l'origen del món o de l'univers, com a qüestions socials. Un exemple d'aquests seria, dins de la Ilíada d'Homer, el mite d'Oceà i Tetis, déus de les aigües salades i dolces, a qui Homer designa com a pares de tot. Un altre d'aquests es trobaria als treballs i dies, d'Hesíode, on ens explica l'evolució de les diferents races d'humans per explicar l'origen del treball i la naturalesa de la justícia. El mite, en aquest llibre, té un paper moralitzant. Ens parla de qüestions lligades a la realitat del moment. I és que els mites no eren simplement històries i llegendes sobre un passat remot, sinó que eren una realitat viva. Quan en els mites apareixen herois, déus i diferents races d'homes, és perquè les seves històries tenien un sentit i es trobaven presents en la realitat quotidiana de les comunitats. I aquesta presència es materialitzava a través del ritual. Els rituals eren l'expressió física dels mites, el vehicle a través del qual la comunitat revivia els mites i entrava en contacte amb els seus orígens. A l'altre costat tenim el logos. Logos és una paraula d'origen grec amb significats diversos. Normalment se sol traduir per paraula, discurs, raó, etc. Però quan parlem de logos en un sentit filosòfic, ens referim sobretot a la nova forma de pensament que va sorgir i que, amb el temps, va acabar generant tant el pensament filosòfic com el científic. El logos fa referència al naixement de la filosofia en tant que discurs racional. Aquest és un discurs que també pretén donar respostes a preguntes globals, però limitant el domini de la fantasia. Es tracta, doncs, de desvetllar les lleis que fan que les coses siguin com són, i de fer-ho a través de la raó. Per exemple, Tales és considerat el primer filòsof perquè diu que l'origen de tot es troba en l'aigua, entesa com un element natural i no diví. El pensament racional neix apel·lant a la naturalesa
I això és una de les coses que el diferencia del pensament mític, però no l'oposa a aquest. És en aquest sentit que Comfort assenyala que les primeres explicacions filosòfiques eren, en realitat, mites racionalitzats. Allò que en el mite eren poders personificats, en les primeres filosofies eren elements naturals. El logos, en aquest sentit, vindria a ser, si més no en els seus orígens, una evolució del pensament mític. La qüestió és veure per què el pensament mític va evolucionar d'aquesta manera i aquí és on Vernant assenyala una sèrie de causes històriques i factors socials relacionats amb la naturalesa de la religió grega. En primer lloc, al segle VII a.C. es va consolidar una nova forma d'organització política, les polis o ciutats-estat, el nou escenari de la cultura grega. Les institucions que governaven aquestes ciutats eren diferents i els vells mites no servien per explicar el nou ordre polític i social. Aquest nou ordre afavoreix un apropament del ciutadà als afers de la ciutat i al seu govern. De fet, amb el temps, la política també entrarà en el debat filosòfic i es qüestionarà la seva naturalesa. És una institució humana o és el reflex d'un ordre diví superior? A la vegada, la situació de Grècia en el Mediterrani també va afavorir que les seves polis es convertissin en punts de contacte amb altres civilitzacions. Els grecs es van convertir en navegants experts. Va augmentar molt el comerç marítim i es van instaurar colònies a bona part de la Mediterrània. Tot això va afavorir el contacte amb altres cultures, nous costums i diferents maneres d'entendre el món que, d'una forma indirecta, podien ajudar a qüestionar la pròpia. Paral·lelament als fenòmens històrics, les característiques pròpies de la religió grega arcaica també hi van jugar un paper fonamental. Els mites grecs tenien essencialment un caràcter oral i el saber religiós no pertanyia a una casta sacerdotal encarregada d'instaurar una ortodòxia en les creences. El saber religiós no era únic ni tampoc exclusiu. Era patrimoni de tots els grecs. I això també és una característica pròpia de la filosofia, ja que la filosofia a Grècia neix amb l'afany de divulgar els coneixements. Tot plegat ens fa pensar que les primeres explicacions racionals no eren tan diferents de les mítiques. La filosofia té el seu origen en els mites. I això significa que els mites grecs ja posseïen un sentit filosòfic i que, inevitablement, la filosofia a Grècia també tenia un sentit mític. La prova d'això és que bona part dels primers filòsofs van emprar els mites per expressar problemes filosòfics. Així que, malgrat que amb els segles el pensament racional acabarà distingint-se i fins i tot oposant-se al religiós, en els seus orígens la filosofia estava íntimament vinculada al mite.